El tancament d'aquesta oficina bancària a principis del 2020 va deixar el barri de la Torreta sense cap caixer automàtic. Des d'aleshores, el veïnat ha d'anar fins a la Roca Centre o Granollers per trobar-ne un. Un desplaçament especialment costós per les persones que no condueixen. Ara l'associació de veïns ha començat a recollir firmes per demanar a l'Ajuntament un caixer. De moment, ja en tenen prop de 500. Aquí, cuando se cerró, nos enviaron al Paseo Colón, que es allí justo al lado de la estación de Granollers, porque a la Roca en principio no podíamos ir, porque había mucha gente, bueno, y poco a poco nos han ido dejando la opción de ir a la Roca. Pero bueno, estamos en la misma. Para desplazarnos a la Roca tienes que coger un autobús o tener una persona que te lleve y te traiga. Jo parlo mateixa per la meva sogra, que té 90 anys, i abans de tot això aquesta dona era una dona autosuficient per fer-ho tot. A l'haver-li tancat l'oficina aquesta, doncs què passa? Depèn de nosaltres perquè la portem, no la portem. Sabem les seves comptes, pobreta, que aunque abans la sabíem perquè sempre s'ha de vigilar una miqueta de persones grans, però ara ja no té la seva intimitat i se sent, a vegades se sent incòmoda. L'Ajuntament explica que és conscient de la problemàtica i que ja té sobre la taula la voluntat d'obrir una licitació perquè aquest barri, on hi viuen prop de 2.700 persones, pugui tornar a tenir un caixer on s'hi puguin fer accions tan habituals com treure diners. Una opció similar a la que ha dut a terme l'Ajuntament de les Franqueses per instal·lar un caixer al barri de Bellavista. Sí, des de l'Ajuntament ja és una cosa que volem fer fa temps, perquè és una reivindicació que demanen fa molt de temps als veïns de la Torreta. Llavors, des de l'Ajuntament el que farem és fer una licitació i qualsevol banc que vulgui participar i la guanyi, doncs així serà. La voluntat del govern local és poder dotar d'aquest servei també al poble de Santa Agnès, l'altre nucli de la Roca, on tampoc hi ha caixer.